Veïns i veïnes, cafeteres i cafeteros, ara fem un cafè. Cafetera 428. Això ja fa aroma del bon cafè. Avui amb nosaltres tornem a tenir a la Febe Jordà. Benvinguda. Hola, gràcies. A la Raquel Pérez. Hola. I qui us parla, l'Héctor Ribas. Recordeu que esteu a Ona Pau, al 96.6 de la FM de Barcelona i a onapau.cat. Si teniu ganes de saber més de nosaltres, ho podeu fer a través de les xarxes, al Facebook de Fem un Cafè i a l'Instagram de Cafeteros. I si voleu escoltar tots els programes, ho podeu fer a la plataforma iBooks i a l'Spotify de Fem un Cafè. També ho podeu fer a l'Spreaker de Ona Pau Barcelona. I si ens voleu veure, ho podeu fer al YouTube de Fem un Cafè i al Facebook de Ràdio Onda Paz Ona Pau. Però ja sabeu que ens agrada la màgia de la ràdio. Fem cafès diferents per a gent diversa. Molt bé, doncs ja comencem de nou Cafetera 428. Teníamos ganas de otro más? Sí, teníem ganes. I avui... Bueno, la setmana passada recordeu que vam estar parlant amb el Samuel Aran de la teologia i que deia que era la paraula de Déu, teologia, i avui hem pensat que podíem parlar d'aquest logos de teologia, no? Que com ha parlat Déu? Bueno, ha parlat, segons trobarem i parlarem d'això avui, d'Hebreus 1, que el pare ha parlat per al fill, no? I aquest fill és el Jesús. Sí, al final jo em vaig quedar pensant després del programa que, clar, dèiem, no?, que la teologia tenim una teologia comú, no?, però també està molt afectada per la cultura, la geografia, el gènere, no?, l'època. Hi ha moltes coses que ens fan descobrir més coses de Déu, no?, que no s'esgota. Però sí que tenim una cosa molt en comú, que és Jesús, no?, com dius tu, i crec que avui és un bon dia, a part després del programa de l'altre dia, veure, no?, això que és comú per totes les experiències que tenim, no?, que per conèixer el Déu còsmic ho coneixem a través de Jesús, no? I tant. Bueno, això, a l'Evangeli de Joan 1, parla en el principi era Déu i Déu, o sigui, al principi era el verb i el verb era Déu. I aquest verb és la paraula logos, aquest que coneixem tots, no? I ha vingut a visitar-nos. I després ja cadascun, ja més endavant... Bueno, ja, no sé, no avancem una miqueta perquè crec que potser a lo millor seria saber si... Jo no sé si preguntem avui a la gent jove, que deies abans, per Jesús, si és històric, no és històric... Qui és Jesús? Bueno, primer, qui és Jesús? Perquè jo no... Perquè potser pensen que és el seu veí del segon. Bueno, sí. No estem en una cultura catòlica des de fa moltíssim de temps. I a més, molts són fills i nets del gran rebot contra l'Església, contra tot el que s'imposava, i l'educació que han rebut precisament no és que no és cristiana, és que treu fora i que no hi hagi res. O sigui, que això que veiem a vegades a alguna pel·lícula o inclús a alguna retransmissió de futbol o el que sigui, que Jesús te ama, vull dir... Bueno, aquests sí que ho deuen creure.
però que a Espanya crec que no té per nosaltres, des de la nostra, que deies tu, culturalment, aquí a Espanya Jesús no és... Igual que als Estats Units, sí que a la Super Bowl, o és una cultura que Jesús sí que té sentit, o sí que ho veuen a les pel·lícules, a la família i tal, però és veritat que a Espanya ja no crec que Jesús estigui en la ment de la gent. No és només això, parlant de la generació jove, fa poquets anys, no crec que no en fa molts més de 5, en un estudi va sortir que la joventut catalana, en el nostre cas, era la segona més atea d'Europa. O sigui, no és que no som cristians i anem molt més enllà. Sí, que potser en altres parts d'Espanya sí que és més conscient, no? Potser Andalusia o per... Però culturalment. Però que ens sona una miqueta més. Però és veritat que a Catalunya des de fa moltes generacions... Però clar, no sé si seria Jesús o Jesucristo o com lo identifiquen? No, jo crec que no identifiquen ben bé Jesús, si haig de ser sincera. Crec que les ciutats està encara molt més perdut. I fèieu esment d'algunes regions, d'algunes províncies. Jo crec que si es coneix alguna cosa són els sants que toquen, els patrons de les ciutats, les festes dels oficis, més que Jesús. O sigui que tampoc... Inclús el Nadal, no? Religiositat, bueno... No. El Nadal és la festa d'hivern, per llei gairebé, per no ofendre ningú. Sí, i la Setmana Santa igual, no? Són vacances i ningú se'n recorda de res. Poca gent. Nosaltres parlem amb pena com a cristians evangèlics, però crec que del món catòlic també parlen amb pena perquè allà els fidels ja no hi són, tampoc. Que vulguis que no, estar a prop de Jesús sempre és més bo que estar lluny. I aleshores, quan vas perdent... Home, si Setmana Santa tu la comences a comptar pels carnavals i les quaresmes... Anem perduts, perquè si el que vas a fer són barrabassades, perquè a Setmana Santa no se'n podien fer, no estem entenent el concepte. Jo crec que és trist en general. Perdre, en el nostre cas, és aquesta font de valors que, clar, perquè ara han estat molt adulterats, però quan tu vas a Jesús i a la Bíblia, és una font de valors bona. Tot el que... És que ara em ve a la ment, no? Tot el que és evangelitzar mitjançant batalles de sang i guerres, no. La Bíblia no parla d'això. Per això, que un cop ens deslliurant d'això, el que et queda... O sigui, Jesús no parlava d'això. Jesús a tothom li donava llibertat de seguir-lo o que no. Deia, ara, qui em vulgui seguir, va per aquí. I qui no, doncs que no ho faci. I ja està. Però, clar, és una pena perquè no és que... està rebutjat Jesús, és que no saben ni qui és, ni qui què va fer... Clar, no hi ha ni rebuig, hi ha desconeixement, i això és molt trist. Però ja n'hi ha un salt en el sentit de dir, els sants són sants per una raó, i és per l'existència de Jesús i la seva obra. Més o menys. No, aquests sants no, Però, sí, però n'hi ha... Vale, sí, però sí que n'hi ha una base que has de ser cristià per ser sant. No. Hi ha, sobretot, gran part del que és el santoral, que nosaltres entenem, va fer una funció que era la del politeisme. El cristianisme no tenia molts déus, tenia molts sants. Amb altars, ofrenes... Clar, sí, és amb un englobament cristià, però si t'hi fixes, hi ha un cristianisme de molt de pes, que no és de Crist, és de Maria. O sigui, no són cristians, són marians. Sí. I això s'ha de tenir també present, que fins i tot en els qui podrien estar més a prop, que hi ha molta gent dels que estan entre els catòlics, que llegeixen la Bíblia, coneixen Jesús, coneixen les històries, dius, al final estan en connexió amb el Senyor. El Senyor parla per la paraula. Però n'hi ha tot una cosa que es coneix com a religió, però és cultura també, és folklore, és tradició, i és una altra cosa. Moltes vegades pot ser vivència,
però és una vivència també com cultural, és el que toca fer. A Sant Antoni es beneeixen els animals. Sí, que a vegades Jesús queda eclipsat per tota aquesta tradició i avui venim una miqueta a posar en valor el que canvia les vides, que no és ni la tradició, ni el folklore, ni els sants, no, és el Jesús mateix, no? Però bueno, sí que és interessant veure que al carrer s'ha perdut, no? La persona de Jesús, què va dir, què va fer i quina rellevància té avui dia, no? Els seus miracles. Jo crec, a més, que si algú que no té ni idea de Jesús diu, sí, és un tio penjat a una creu agonitzant. Els que coneixem la paraula i estimem Jesús, precisament, sí, va morir a la creu, però va ressuscitar. Justament aquella no seria mai la imatge que un escolliria. Escolliria una tomba buida, no sé, jo portaria en lloc d'una creu, fes-me una cova amb buida. Una pedra. Exacte. Clar, perquè no és el símbol. És un símbol equivocat, com per fer-hi l'èmfasi. O no acabat, és el procés, no? Però jo em quedaria amb la victòria, no en la derrota, bàsicament, que és el que ens afecta, no?, de manera personal. Bueno, per això dic que està tan o allunyat o distorsionat, i clar, tu estàs dient, és que no saben res, evidentment, i si el que saben és que el van executar, vale. Sí. I a vegades no saps ni per què, no? Però bueno, també em venia a la ment que ara s'ha fet aquest recurs tan bo, no?, de Chosen, Los Elegidos, i que s'està posant a la tele, està a les plataformes, i jo crec que d'alguna manera s'està veient en temporades, no?, el que la gent potser no faria, que és llegir la Bíblia, no? Però veure un Jesús que va tenir un propòsit, que va tenir una vida i va fer coses que li van donar sentit a la seva mort i a la seva victòria, com deies tu, no? Però que bo que hi ha recursos també per arribar a la gent, no? I no veure un Jesús, a lo millor, que tampoc era real, no? Les pel·lícules aquestes que es feien, que tampoc era un Jesús que ens representés, no? Crec que ens representa una miqueta més. Jo crec, i ara vaig... Nosaltres hem sigut dels que mirant pel·lícules de Jesús al llarg de la història, som molt més grans que tu. Sí. El que feies era estirar-te dels cabells i tallar-te les venes. No és el de la Bíblia. Si tu fas una pel·li de Jesús, digues, però és una inventada teva. En aquesta sèrie, jo crec que és de les poquetes que salven, hi ha la Passió de Crist del Mel Gibson, que és molt fidel, i aquest, i de tot el més que hem vist, és que res. I aquesta de Chosen, el que té, és que tot el que és bíblic és gairebé literal. Han fet una trama novel·lada, però molt versemblant, i que podria quadrar. Estem veient una altra sèrie suposadament bíblica, La casa de David. No la mirarem mai. No la recomaneu. No, és que no té res a veure. És una telenovela. No, és una telenovela. Bíblica no. Però molt animada, amb molta intriga, moltes, com es diu, conspiracions. Una telenovela no és bíblica. Llavors, un ha de tenir en compte, sempre es diu, i si heu fet l'èmfasi, jo ara suposo, no sé, igual ho heu parlat, els éssers humans, la nostra característica distintiva és la paraula. La paraula. Aleshores, la paraula és el que a nosaltres ens dona aquesta intel·ligència... Bueno, la intel·ligència pot treballar amb el suport de les paraules. Com a comunicació. Sí, però la paraula. Els animals es comuniquen. L'expressió, sí. I tenen llenguatges, però no tenen la paraula. I precisament un Déu que es comunica, fa l'èmfasi que es comunica a través de la paraula, el seu fill. La paraula. I quan diem, evidentment, ho has dit molt bé, no? És una aproximació
aproximació, perquè on el Senyor et parla és... Nosaltres diem la paraula, però ens referim a la Bíblia. És la Bíblia. Jesús ara no el coneixem com el coneixien físicament els que van conviure amb ell en el segle I. I el tenien a sopar i a dinar i anaven pel camí i veien si estava trist o si estava content o si estava més cansat. Però nosaltres tenim la paraula. I a la paraula coneixem de Jesús i del Déu de Jesús, el Pare, tota la Trinitat, i veus com la riquesa de tot el que pots aprendre va molt més enllà d'una pel·li, d'una sèrie, i per això bé està, no?, el que està bé. Sí. Però acostar-se a la paraula és important. El mateix, que suposo que ara arribarem al tema, parlar de Jesús, bueno, que hi ha una llegenda, que hi ha un no sé què... Hi ha algun suport històric? Hi ha algun testimoni, a part de la Bíblia? A part de la Bíblia, sí. Clar, perquè això és important. Això és una llegenda com qualsevol llegenda... És un llibre sagrat, només com filosòfic, no, té una base històrica. Això. Perquè hi ha moltes llegendes que sí que recullen mites de la creació, mites del diluvi, perquè com que es veu que aquestes coses van passar, i van passar des de l'origen a les diferents cultures i va degenerar, però igualment queda recollit. En molts mites hi ha allò del diluvi. El mite de la creació no és en general, fins on jo sé, ara igual patino, però no és de que l'existència és eterna. Bueno, potser en alguna d'això oriental sí. Però en principi hi ha moltes coses que estan recollides i desdibuixat, deformat, però està a les cultures. Aleshores, la pregunta podria ser: hi ha un punt en comú que fos que sí que hi havia una veritat, i mira, i cadascú a l'allunyar-se, a no tenir textos, i que era transmissió oral, i va quedar cadascú de la seva manera. Clar, aquí és una mica on anem, perquè hi ha molts mites, hi ha mites que es converteixen en religions. La qüestió és si la història de Jesús i del Déu de la Bíblia és un mite o és una... Sí, podem confiar rigorosament com a personatge històric, i si hi ha hagut persones que s'han dedicat ja sé que creguin o no, a redactar que va existir, no? I que va ser un personatge, i que les coses que diu als evangelis, o sigui, tenen sentit, no? I va canviar la vida no de 12 persones, de moltes persones de l'època, no? Jo crec que aquest argument, encara que algú pot dir aquest argument està molt bé, no. Aquest argument és el més potent a través de la història. Les vides canviades per Jesús. Persones que han conegut de debò a Jesús. Persones de qualsevol condició, de qualsevol cultura, en qualsevol situació personal, que han sigut canviades per Jesús. I això per Jesús. El Déu de la Bíblia també abans de Jesús. I aquest és un argument molt potent, perquè és una transformació sobrenatural, però que a la persona li dona pau, goig, malgrat la situació, saber que és estimat. I un podria dir, bueno, és una al·lucinació col·lectiva. No, això pot passar-te de manera individual, no estàs amb ningú i tu saps que has connectat amb Déu. Però per què? Justament per lo que estàvem dient fa un moment. És un Déu que es comunica i no és un Déu que està esperant a veure si em troben. No, es revela. I és ell que fa la intenció, és ell que envia en el passat els seus portaveus, que eren els profetes, els que portaven el seu missatge. Finalment, com ha citat el Héctor, que està a l'Evangeli de Joan, el primer capítol, primer verset, i a la carta dels Hebreus, també primer capítol, primer verset, Déu, a l'eternitat, ja està volent parlar a través de Jesús. I abans sí que havia parlat d'una altra manera, però la manera més clara, tal com diu en Hebreus, diu, a la versió catalana, diu ja de forma definitiva. Clar, definitiu, és el més clar. I és aquest Jesús, no?, el que volem parlar avui, perquè
va ser clar. Hi ha alguns comentaristes parlen d'aquesta, en Jesús, d'aquesta forma de parlar, és com l'idioma, és la paraula, l'idioma per poder arribar a vosaltres, no? Sí, és com si digués, Déu va parlar en català, perquè ho entenguéssiu millor, no. Déu va parlar en idioma Jesús. Jesús humà. I això era... I està molt bé aquest interès per comunicar-se. Però clar, tot això són coses que les estem dient des de la fe, des de la convicció i per una experiència personal que per nosaltres té tot el valor d'una vida, d'una relació personal, però hi ha alguna dada, però jo crec que aquí està la pregunta, hi ha alguna dada històrica, algun llibre d'història, com ha dit la Raquel, que no siguin els evangelis, que parli de que va existir Jesús? I tant. Vale. I tant. A veure, tenim un historiador de la corte d'aquella època, jueu, que és Flavio Josefo, i aproximadament en 93-94 després de Crist, i ell sí que fa menció que accepta que Josep fa referència a Claudio Josefo, a Jesús com un líder jueu i la seva execució també sota el mandat de Ponci Pilat. Això ja és una dada històrica. Tens un historiador de l'època, uns 50 anys després, que està escrivint, bueno, doncs va passar això, i això, i això, i encara hi hauria testimonis que li podrien corroborar. És un historiador reconegut o sigui, en el món de la història i com a historiador fiable. O sigui, Jesús almenys va existir. Sí, hi ha constància. I de que va ser executat. O sigui, aquest punt ja el tindríem. Hi ha un altre... Bueno, està Tàcit, que a més amplia la cosa de Jesús, que el posa anomenat el Crist. O sigui que ja va un punt més enllà. Va un punt més cap enllà, no? Que també va ser executat en el mandat de Ponci Pilat, o sigui, en el mandat de Ponci Pilat a les ordres de Tiberi. Tiberi Cèsar era l'emperador que hi havia en aquella època. I aquí, el punt aquest, l'afegit que fa Tàcit, que era al segle II a principis, quan ja diu anomenat el Crist, de moment ja està dient que el record que queda i el que arriba fins a aquell moment, el Crist vol dir el Messies. O sigui, Jesús, a qui anomenaven el Messies, aquesta és grega, i llavors el Crist, i ho està escrivint un romà, que no sé si va fer-ho en grec, que era l'idioma culte, però el llatí també ho era, i ara no ho sabria dir. Bueno, la cosa és que està afegint una dada que corrobora una cosa que tomba per terra molta dels atacs que es diuen contra Jesús, la seva existència i el que és la formació d'un mite. Els mites es formen a través de cents i centenars d'anys. I aquí estem parlant... Flavio Josefo, havíem parlat, hem dit 50 anys, i hi havia ja testimonis. Aquest posa que encara no n'havien passat 80-90, i ja es deia... O sigui, que el títol ja li donaven al moment. Al moment. No era... I allà estava l'església, també la primera església de Jerusalem. A Roma hi havia església. Que no és que van passar molts anys i la gent va començar a creure que Jesús era un déu o un mite. No, és que a l'època hi havia gent que ja creia, segurament pel contacte que havien tingut, o el testimoni, o l'experiència, per ells mateixos, no? De dir, no, aquest és el Messies. Després tornem, hi haurà gent que cregui o no, però que gent l'anomenava com el Crist en el moment. Aquest títol era donat al moment. De totes maneres, el Flavio Josefo és jueu. Dir que hi havia un Jesús que havia sigut executat i tot això, ja estaves donant molt argumentari. Home, i depèn a quina edat ho escrivis, Flavio Josefo, Flavi Josefo. Sí. Diria Flavi, no, en català. Clar. Estem dient en castellà. Bueno, és igual. És que igual ho recordava ell, o ho recordava sa mare i son pare. Sí. Si havia estat allà. Però no sé si vivia allà, per record que jo tinc. Però bueno, que es va ocupar de la història del seu poble. Que els seus llibres, per si algú escolta, que és Antigüedades de los Judíos i Guerras de los Judíos.
Ja es veu que estava centrat. Sí, això quan el seu... Sí. Bueno, els que també estan, són els evangelis, també estan reconeguts com estan a la Bíblia, és evident, no? Però estan reconeguts com història també. Bueno, sobretot un. El de Lluc, el metge. Lluc, el metge, hi ha diversos detalls que fan veure que era rigorós. Bueno, ell ja ho diu. Sí. Per començar, mira, que li escriu a Teòfil, no és? Diu, mira, jo he mirat de posar en ordre tot això que ha passat aquí. Sí, perquè és bastant extraordinari. Ell no era un deixeble... No. Segurament... O sigui, no era dels apòstols, era grec i era metge. Diu, mira, aquí han passat coses molt extraordinàries, jo vaig a preguntar. I llavors ell, com a metge, és l'únic que té el relat de Maria. A veure, expliqueu-me això d'un embaràs, de com va ser. I és ell qui t'explica, no, és que va ser així i així, l'Esperit Sant va fer que ell ho va creure, però perquè ja havia vist tot l'altre, tot el que es havia fet. I un cop posa en ordre tot, és quan escriu. I el que escriu Lluc, que són aquelles que és on arribarem, no és només que era històric, és que tenia una manera de viure, de tractar la gent, de valorar-la, fos qui fos, sense fer discriminacions, que el va enlluernar. Els miracles, els ensenyaments... I jo moltes vegades haig de fer la lectura de... Clar, ara cau pel seu pes, no? Pues, estimar la gent, tractar a tothom pues, com a persones, no? Perquè també venim després de molts segles pues, els drets humans, no sé, una tradició, i crec que en algunes coses hem millorat. Si veiem la història, pues, que hi ha, almenys aquí en Espanya, encara hi ha molts països al món que no han assolit aquests valors que totes les vides són lliures i són persones, no? Però clar, el Jesús d'aquesta època no venia d'una cultura de drets humans com l'entenem ara. Per això també va ser molt revolucionari. Sí. Perquè tractar les dones com es tractaven... Home, com a deixebles. Els mestres no tenien dones deixebles, seguidores, però... I els jueus? Sí. Què m'estàs explicant, no? Sí, o els nens, els estrangers... Que ja veiem aquests valors a l'Antic Testament, perquè veiem un Déu que es preocupa. No és que Jesús va portar un missatge que no veiéssim en el Déu de l'Antic Testament, però sí que el va... Encarnar. La paraula és encarnar. No lo hacéis vosotros, lo hago yo. Y vengo y lo demuestro, ¿no? Però per la gent d'aquella època havia de ser... No sé quin seria l'equivalent ara, crec que és molt difícil de tenir un equivalent, però en aquella època la manera d'això, de tractar la gent, de tocar una persona... No existien hospitals com a tal, no? Apropar-se a una persona que et podia contaminar i tu podies morir només per tocar-la, i que ell ho fes, no sé. A mi m'al·lucina fer aquesta com a de construcció i posar-me una miqueta en aquell món amb tants pocs valors humans, i que Jesús vingués i el Sermón del Monte, no? O sigui, dir coses que no s'havien dit mai. I jo anava aquí, perquè una cosa és veure el seu tracte, que era al·lucinant, però si és que només parlant ja deien, és que aquest ens parla amb una autoritat que no és com la dels altres mestres que tenim. Clar, no venien d'un discurs de com tractar els enemics, de com... I que era... Jo crec que on guanyava tot és que era autèntic, era real. Un dels paranys que li van voler posar, ja cap al final, bueno, com que tu sempre dius la veritat i no et cases amb ningú, i ell sempre deia la veritat, no es casava amb ningú, era autèntic. I per fer-li fer-li el parany aquell aquí, és lícit donar tribut a... Sí, però tu el que estàs reconeixent és com era ell, i aquest és el testimoni que ens queda. Sabien els enemics
que ell diria la veritat, que es mullaria si s'havia de mullar i que s'enfrontaria amb qui s'hagués d'enfrontar. Sí. I crec que hi ha moltes altres coses que no s'han escrit jo què sé, converses que va tenir, d'intentos de pillar-te, però els que tenim és que ell sabia respondre amb amor, autenticitat i amb veritat. I amb veritat, sí. I amb aquesta justícia que no és com la humana, era una justícia més justa, aquella justícia compassiva alhora. Sí, que és capaç de comprendre l'altre, però també ser just, no sé. Ho dic, lo de les evangelis, perquè podríem dir, no, que això és lo de la Bíblia, no? O sigui, els evangelis han sigut reconeguts com part de la història per moltes raons, entre com s'autentifica científicament que un escrit és verídic o no és verídic. Pues, bueno, el nombre de còpies que n'hi ha, l'interval entre les còpies i si n'hi ha molta variació a les còpies, no? O sigui, estem parlant que n'hi ha un 95% de coincidència en els escrits dels evangelis. Però que alguns són errors ortogràfics, simplement. Sí, el 5% no alteren el significat ni el missatge, no? I a més em sembla que estem parlant de 500 anys. Vull dir, des d'un escrit fins a les còpies dels altres, la variació és mínima. Per tant, hi ha una consistència també forta en el sentit de que el que estic llegint sí que és el que hi havia, no? Bueno, no sé si vols acabar aquesta idea, però jo abundaria en el tema de que tots aquests escrits són escrits que van sortir d'una manera orgànica. Ho escrivien els jueus, mireu, jo hi vaig ser, era Mateu, i clar, ell pensa, ells tenen en compte la genealogia, ells tenen en compte, i ho veus com ho escriu perquè quedi. Marc ho escriu als romans, a ells els agrada la brevetat, doncs seré concís, faré els punts, pam, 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 pam. I cadascú segons qui era els lectors, exacte. Les cartes, nosaltres de la vida de Jesús tenim els evangelis, però la doctrina més aviat està a les cartes, que de manera vivencial i orgànica els apòstols, els deixebles, aquells primers que van estar en contacte amb Jesús, van escriure als primers cristians a les esglésies. O sigui, no va ser un que va dir, amics, anem a fer una religió, ens tanquem aquí si cal un any i ho muntem. És que no és això. I clar, per això es desmunta també tot el de... No és un mite. Un dels arguments més forts de que no és un mite és el que dèiem, abans parlàvem, no sé si era aquí o abans. Bueno, lo de la resurrecció de Jesús. Sí. Jo no sé si recordem com retraten els evangelis als deixebles. Uns porucs, uns porucs que quan a Jesús el van detenir tots van fugir. Un el va negar. O sigui, llavors, és molt sorprenent que aquests, si no veuen a Jesús ressuscitat, es posin a inventar-se una religió i a morir per la seva pròpia mentida. Clar, hi ha arguments que dius, molt tonto has de ser. Diu, no, que me lo inventé todo. Que no era. No, ells van tenir una vida canviada i veure a Jesús en la victòria els va canviar. I tens que, tots van pagar, gairebé tots van pagar amb la vida. El primer Jaume, Pere, Pau, Joan estava exiliat però també i empresonat. Exacte, és que tots ho van pagar. Tots, molts. Per una mentida tu no ho fas si t'ho estàs inventant tu. Sí, si t'ho estàs inventant tu. I després, hi havia un altre d'aquests historiadors aliens que va fer, veig aquí en els apunts, vides dels 12 Cèsars, un que es deia Suetoni, i feia referència a disturbis a Roma per un tal Crestus, a Roma, Cristo, que és com en deien allà, no?
i alguns interpreten que fa referència a Jesús i als cristians, i que hi va haver persecucions, i nosaltres sabem que va haver martiris massius per part de Neró i d'altres pels cristians, pels qui creien en Jesús. Sí. O sigui que hi ha els arguments directes, diguem, de la història, que dius, mira, bueno, hi ha altres personatges, no?, que no tenen tantes referències històriques, no? I Potser anaves a dir això. Com no el posem en dubte. Sí. Exactament. Bueno, Aristòtil, que tenim 7 escrits només, Plató, el filòsof, 49 escrits. Però no d'ell. No, de referència. Ai, no, perdona. Sí, ell, d'ell sí. Dic Sòcrates, que ho va parlar Plató. Sí. I del Nou Testament tenim 5.600. Vale? I amb aquesta 95% de varietat que n'hi ha, que és pràcticament res, no? Per tant, podem dir que Jesucrist va viure entre nosaltres. Ara, després seria la qüestió de saber, bueno, i qui era, no? O com se definia, Però ho hem estat parlant. Sí, ho hem estat parlant. De manera indirecta, no? Però que després pots posar en dubte per l'experiència que has tingut, a lo millor dolenta, no? D'anys de tergiversar el seu missatge o de perdre el focus en el seu missatge, pots posar en dubte, no? La religió, però no hauríem de posar en dubte a Jesús, no? Igual que no posem en dubte doncs, Aristòtil, perquè no hem tingut una mala experiència amb ell, no? Sí. Però bueno, seria interessant perquè, parèntesis, fa poquet vaig llegir un llibre sobre les dones, no? I la imatge que tenia Plató sobre el que pensava de les dones, crec que si moltes dones i homes sapiguessin el que ell deia, el que ell creia sobre les dones, potser sí que el posaríem en dubte o no ens agradaria tant. No ens agradaria ni tindríem com un referent històric de la categoria. Perquè deia que, bueno, las mujeres son hombres mutilados, ¿no? O sea, era como, no sois casi ni seres humanos. Sois... Entonces, bueno, que l'experiència dolenta, no?, que potser gent hagi pogut tenir sobre l'Església, sobre el cristianisme, no ens faci dubtar d'un Jesús real, d'un Jesús que va existir i que el seu missatge era el que era, que ho hem dit abans, no? I que si algú vol conèixer més doncs pot veure-ho plasmat als evangelis. I que hi ha arguments d'aquests evangelis. Abans hem fet referència de Lluc i que se'l considera com un historiador, i hem dit que ell ho va fer amb rigor, o sigui, amb rigor històric, i es veu que hi ha una paraula, hi havia els tetrarques, els sabeu? Tetrarca és quan una monarquia, un monarca, compartia la monarquia amb 4, no? Vale. I llavors, bueno, ell fa servir una paraula que era, ara no sé si és Aristarca, no sé, se l'ha inventat. Deien de Lluc. Se l'ha inventat, veus com això... No el tiene sostingut. I no estava inventada, estava feta servir a més llocs. El que passa és que tu encara no tenies les dades i vas sospitar perquè just era un evangeli, no? I arrel d'això, són detalls tontos, però detalls que van donant fe de que aquesta gent eren éssers humans que escrivien en rigor i que no volien entabanar ningú, és que no volien enganyar. La cosa està en què sempre ha sigut el compartir una bona notícia. La cosa seria definir quina és la bona notícia, potser ara no, però les paraules de Jesús, que és la bona notícia, evangeli vol dir això, bona notícia, que ho hem dit en més d'una ocasió, quina era aquesta bona notícia? Doncs que no estem sols, que el Senyor ens estima i que malgrat el problema del pecat en les persones, digue-li com vulguis, digue-li que no arribes ni tan sols a el que tu vols ser i el que tu vols fer, i que jutjant-te sense cap llei externa, la teva consciència, per més atrofiada que la tinguis, et diu això ho has fet bé, això no ho has fet bé, aquí has estat a l'alçada, aquí no. I aquest problema d'un cor dividit, una intenció trencada, el Senyor
Ha posat solució. Ha posat solució, i aquesta és la bona notícia. La solució era pagar amb la vida de Jesús a la mort. El salari del pecat és la mort, des de l'inici. Ja es va veure, tot es va trencar. Tot, l'ésser humà, les relacions, tot. I finalment la mort física. Va pagar, Jesús va pagar pels pecats de tots. Va morir, però va vèncer, i aquí està el que dèiem abans, va vèncer el triomf del crucificat. És la resurrecció. Aquest és el missatge, que hi ha victòria per la qüestió fonamental dels nostres problemes. A vegades tenim molts problemes, però els de transcendència eterna tenen solució. I aquí és important de dir-ho, no? A mi m'agrada, per exemple, la paraula que deies, no? D'evangeli, evangelium, no? Que és llatí, però no és una paraula cristiana. Era una paraula que utilitzaven els romans per donar aquesta bona notícia. I quina bona notícia? Pues d'una batalla guanyada. Sí, quan arribava aquest soldat davant del Cèsar, portava evangeli, hem guanyat. I aquesta és el que deies tu, no? Aquesta resurrecció, aquesta victòria sobre la mort, no? Per mi la bona notícia sí que és Déu que t'estima i que Déu ha vingut a entregar-se, però ha vençut la mort, no? És aquest evangelium que té aquesta força, no? Ens quedem moltes vegades amb bona notícia és que Déu t'ama, no? No, ha entregat el seu fill i aquest fill ha guanyat la batalla, no? No és el que has dit, no ens quedem... És que obras son amores, diu la dita castellana, i no buenas razones. Te quiero mucho, ya, pues t'ho demostro. Obras son amores i no buenas razones. I ell ho va fer, va arribar fins al final. Ara també estava pensant, no?, que també has esmentat l'Antic Testament i també hi havia moltes profecies, no?, d'anys anteriors i de molts anys. Per exemple, Isaías, no?, que la manera de redactar que el Crist, el Messies, moriria, no? I també hi hauria una victòria, no? I també crec que això respalda molt els evangelis, no? I la vida de Jesús, veient que ja hi havien escrits. No? Sí. Tu ara has fet referència a Isaías. Isaías és un d'aquests arguments, bueno, sobretot perquè Isaías resulta que es veu molt literalment complit. Complet. Complet és lleno, no? Sí. També. Anem que... Complet, bueno, sí. En els evangelis, és que és el que tu dius, pim, pam, i està tot dit. I amb el profeta Isaías és un dels que es va trobar a les coves del Qumran. No sé si sabeu... Bueno, Isaías va ser escrit sobre els 700 o així abans de Crist. Que estem parlant de 7 segles. Exacte, 7 segles, però ara ve el bo. Ara ve la bomba. Sí, perquè és que és superimportant. A l'any 1948, crec, un pastor de cabres va perdre cabres que se li van ficar per unes coves allà a la zona del Qumran, que és, bueno, és on s'amagaven els essenis i, bueno, aquelles faccions que es rebel·laven contra el domini estranger dels jueus. I va trobar aquest pastor uns manuscrits. Els van datar, n'hi havia molts amb unes d'això, els van datar, això és el 400 abans de Crist, datat, tal, i on era tot el llibre del profeta Isaías, sencer. Hi havia un altre fragment també, i més coses, Però clar, si és de 400 anys abans de Crist, estava escrit. Tu potser no ho tenies en paper, i no, això és molt vell i diu just el que va passar. Bueno, és just això. Estava Isaías, datat del 400 abans de Crist, i tal. Bueno, i el pastor aquell li va intimar una mica. Va anar, sí, perquè diu, aquestes coses de manuscrits i tal, els europeus les valoren. I no sé si les va vendre per, no sé, per ell li va semblar una fortuna, no? 200 euros. Ai, dòlars. Dòlars. 1948 eren dòlars. I, bueno, val 250 milions, jo què sé.
250.000 en el museu. Clar, és que això té un valor. I és una altra de les coses històriques. Que deies tu abans, per exemple, no? N'hi ha 300 profecies, i deia l'Andy Wickham, deia, la posibilidad de que caiga en una sola persona es más fácil que te toque la lotería durante un mes que 300 profecías caiga només en una persona, no? Sí, que és impossible de provocar. És que no... Que neixis en Israel, que neixis... O sigui, a Belém, d'una verge, tal... O sigui, tot. De la tribu de David, de... Tot. És massa. I després tot el que es va anar complint els miracles i tot, no? Quan vegis que els coixos caminen, els cecs veuen, els sords senten, els morts són ressuscitats, quan vegis... És que la va manera passar també tot. de morir, no? I després, clar, tal qual. Quan a la creu, doncs és que el veurem i ens farà fàstic de mirar, perquè l'hauran torturat, que l'hauran deixat fet caldo i tot farà rebuig. Bueno, és que va ser així. Però després... Em sembla també que diu, no? Una tomba, no sé si és Isaías, però que el ficaran en una tomba pues, que mai s'ha... Això és el Salm. O Salm, no? Salm però 22. Que dius, hi ha textos, no? Que respalden la vida i la passió de Jesús, no? També teníem altres personatges, no? Dèiem de l'època, el Joan Baptista. Sí, Joan Baptista li presenta com a l'enviat. Jo estic al davant d'ell, però ell, o sigui, tots veniu darrere meu, però que no que sé ell, que no tinc... No arribo a les seves sabates, diu, no? Ell és el fill de Déu, el que estem esperant. No sé, Xai, no és el Xai? No és... Anyell. L'anyell del Senyor. O sigui que... I després, quan pregunta Jesús mateix, no? Li pregunta als seus deixebles, bueno, vosaltres qui diu que són, no? I al final aquest Pere que sempre surts, tu ets el fill de Déu, no? I ell no ho nega, al contrari, no? O sigui que sí. I una altra cosa, no? Que també em crida molt l'atenció, a l'Evangeli de Joan n'hi ha jo soc el camí, jo soc la pau, n'hi ha 7 jo soc és com se defineix Déu davant de Moisès. Sí, que per nosaltres és una frase més, no? Jo soc, però en aquella època era un nom pel Senyor, no? Ell es va definir com el jo soy. El jo soc, que per això a vegades es tradueix com etern, perquè vol dir soc en present sempre. Jo soc. Té una força. Jo existeixo. I que els fariseus, quan deia jo soy, ja es posaven... Nerviosos. Com a mínim nerviosos. Per la força que tenia tot això, no? O sigui que veiem que sí, no? I potser a lo millor el que tenim la gent més complicat és la mort, sí, perquè va morir, perquè ja hem vist de forma històrica. Sí, això ho podem veure en un ésser humà. Els éssers humans moren. Això ho podem entendre. La qüestió és la resurrecció. I aquí aquí ja comencem a desvariar. Ja hem parlat d'algunes reaccions sobre la resurrecció, però podem tenir 10 minuts parlant d'això tranquil·lament. És que, clar, quan portes una conversa així fluida et van venint les coses, clar, però que tot han sigut arguments... A veure, que va existir queda establert, però amb molta més seguretat que altres personatges històrics que queden a la foscor. Bueno, Napoleó no és el més cap aquí. Sí, però que també... No, però sí que està escrit. Sí, però... No es posen en dubte. Però la cosa es complica quan anem... Més enrere, sí. D'anys enrere, però ni així. O sigui, ni així. Està referenciat. I clar, hem dit de la resurrecció, home, el canvi en els seus covards amics, és un d'això, però després quan et diuen bueno, igual es va desmaiar a la creu, no? I no estava mort i de nit va sortir. Dius, no sé, sortir no podria, la pedra no la podria moure. Però estava Lluc allà mateix, quan va veure que li van fer la llança aquella i va sortir... No sé si estava, ho va referir. Bueno, va referir com a metge. També una de les referències que n'hi ha a Lluc és això, que li va sortir aigua, no? Sang i aigua. Quan et mors, la sang es veu que es
separant les plaquetes i el suero, i és el que van veure que va sortir. Van veure que estava mort. Que estava mort. Bueno, travessar-li el cor ja ho fa. Sí. I com deien, els romans eren uns especialistes en matar la gent. Vull dir, sí, no deixaven gent en vida. Vull dir, si era l'hora i hi havia que, pues, el que feien era trencar-los tot el cos. I que, bueno, ho hem dit abans, no? Estava redactat que va morir. O sigui, això de que pues, a lo millor no estava... No, hi hauria gent... Executat. Sí, estava executat i es va demostrar i es va ficar a la tomba. I els fariseus de l'època pues van estar pendent de que estigués a la tomba i que vigilessin, o sigui, sabent que va estar. Perquè aquell embaucador va dir que ressuscitaria. Clar, aquell embaucador, pues, si tu creguessis que era embaucador... Que no és que va morir i ningú va estar pendent d'on ficaven a Jesús i el van poder robar, no. És que tothom estava vigilant de que Jesús estigués dins de la tomba, o sigui, va estar... I van posar una guàrdia romana. Sí, per això. És que els soldats romans no estaven fent guàrdia de rosites, que els hi anava la vida. Els hi anava la vida, sí. O sigui que... Que els van tenir que... Bueno, van haver de subornar a ells. Això. No, tranquils, ja li explicarem nosaltres al governador. Tranquils, però vosaltres digueu que estàveu dormint i que van venir els deixebles a robar. Si estàveu dormint no sabeu què va passar. No, és que aquest és un altre argument, Si estàveu dormint no sabeu què va passar. I quedar-se dormit en aquella època... Que es haguessin executat, que no. Per això van dir, ja parlarem amb el governador. I això que deies abans, de pensar que els apòstols anirien a treure el cos d'allà i que havien fugit amb la guàrdia, amb la roca, amb tot, vull dir, sí, com impossible, vull dir. No es critico, perquè jo faria... No ho faria. Però expliquem el que va passar. No, perquè estaven després el dia següent... Estaven destrossats. Van veure el seu mestre, el seu senyor, mort. O sigui... Bueno, és molt revelador aquell passatge, aquells dos que van a Maús, no? Diu, clar, i fa 3... Dius que nosaltres pensàvem que ell redimiria Israel i que havia estat, doncs havia actuat amb mà poderosa i unes paraules... Ui, això ja fa 3 dies que estan destrossats. I aquí està el senyor caminant amb ells. Però ells estan destrossats i aquest és el sentit, que havien d'anar a robar res. Estaven tots amagats, recordeu? Estaven amagats, amb la porta tancada, per por dels jueus. Perquè, lo lògic, han matat el mestre, doncs vindran a pels més significatius. Els que hem estat allà donant la cara o anant amb ell. Els 12 eren els primers. Estan morts de por, tancats. Sí. I després, també com ho expliquen, perquè és el que diem, per exemple, l'Evangeli de Marc no deixa gaire bé als deixebles, deixa bastant bé a les dones. Sí. Perquè el testimoni, o sigui, escollir que fos la primera a qui es va revelar, no? Una dona, sí. I també que van estar allà, I van estar, estaven als peus de la creu. La mare estava allà. I també les dones que anaven a la tomba a fer el que s'havia de fer. Els altres estaven allà amagats, però elles anaven. I si anaven, doncs es manifestaven com a seguidores o algú que estimava Jesús, no? I allà van anar. No, però el que deia dels deixebles, i quan ho expliquen en l'Evangeli de Joan, explica que és que han vingut unes dones... Bueno, també ho diuen els del camí de Maús. Dius que hi han vingut unes dones que deien que ell no hi és i llavors diuen que ha ressuscitat. Vale. Les dones van, diuen que el cos no hi és, ha ressuscitat, i allà va, doncs Pere. Qui ha d'anar? Pere, i va Joan. Pere era més grandet, anaven corrent els dos, va arribar Joan primer, i va veure la tomba oberta, no? I va mirar, i va arribar Pere i va entrar. Però quan va entrar Joan també, just darrere de Pere, diu que el que va veure li va fer creure. I què va veure? Va veure les venes sense res a dintre i el sudari, no? El sudari, la part que embolcallava el cap, estava a part i estava recollit. Ja hem sentit últimament que el recollir
si tu estaves a un menjar, a un dinar, i eres un mestre, doncs potser te n'anaves un moment, i llavors el que feies era doblar el tovalló, que volia dir que venies, que tornaves, havies anat a fer alguna cosa, però que tornaves. I tots els deixebles estaven allà esperant, i ara tornarà. Que si deixava el tovalló tot fet un bunyol... No torno. No torno. I era un llenguatge cultural que es feia. I es veu que la paraula... Jo no sé si això es pot aplicar aquí, però que estaven a la part del sudari, on tocava allò del cap, però recollit. Perquè torna. Ell torna, i això és l'altra cosa gloriosa que va dir. Hi havia un Messies promès per una vegada, i va venir, i va fer l'obra que havia de fer, i la va fer i va vèncer. I ha dit que tornarà per segona vegada, i que recollirà els seus, els que estan patint, i que establirà un regne de justícia que jo crec que cap humà podem imaginar el que és un regne de justícia, perquè el nostre món està corromput per tot arreu, fins les coses més senzilles, i dius, aquí també va malament. Sí, ho podem veure a les nostres vides també, no? Sí. Com estem, ho deies abans, no? Trencats, i com continuem trencant, no? Sí. I clar, aquí seria també una mica un toc d'atenció, no? El Senyor, o sigui, parlant, no amb lo del sudari, si ho interpretem així, va dir, tornaré, i us prendré amb mi, perquè on jo hi soc, vosaltres també hi estigueu, que us he preparat una estança meravellosa. Ho va dir, tornaré. Bueno, doncs tornarà. I la cosa és que el dia que ell torni, totes estiguem preparades per estar, ostres, si ve el Senyor del cel una altra vegada, jo vull ser de l'equip, d'un món de justícia. Tu abans has fet esment del sermó de la muntanya. Clar, són els antivalors d'un món capitalista o d'un món... No sé, són els antivalors nostres, de la nostra societat. Però tu te n'adones que allò és un regne de justícia. Els humils són els benaurats, els qui tenen fam i set de justícia, els pacificadors, o sigui, just com ara. O sigui, és just com ara. I el Senyor diu que el seu regne és aquest. I ara se suposa que els qui som filles i fills Déu l'hem d'establir amb aquests valors. Bueno, fem el que podem, costa una mica i a vegades fins i tot ens donem per vençuts. Però quan vingui ell, el rei, clar que això s'establirà. I a mi la imatge que m'ha convençut a nivell personal, no? Que ell ha mort perquè jo havia de morir i que, ell mor, paga per mi, ressuscita, però no és com he pagat per tu i home, si has mort per mi hauries d'estar enfadat, no? Perquè has patit, o sigui... La meva reacció humana seria com, he pagado por ti, pero no quiero saber nada más de ti, ¿no? Ya he pagado tu precio, pero tú ahí... I que ell hagi pagat per mi i torni amb una actitud de, el que deies ara, no? He preparat un joc per tu, o sigui que no tinc res en contra teu, ho he fet perquè t'estimo i continuo, i no sé, aquesta imatge... Fins al final. Sí, que no és pago i tu, no sé, partim peres i... Sí, t'he pagat el deute, però ja està, deixa'm estar. No, és com... I tornaré, no? Aquesta imatge de... I tornaré perquè he anat a preparar un joc i torno a buscar-te perquè vull que estiguis amb mi. No és que vull que tu tinguis un lloc amb els humans, no, és que jo vull compartir el meu cel amb tu. I he preparat un lloc perquè estiguis, no? Aquesta imatge em fa sentir tan estimada, alhora que és com, no ho mereixo, però ho crec, no? Perquè em canvia la vida. I em canvia la vida en sentit vertical cap a ell, però també cap als altres, no? És unes bones notícies transformadores des de dins
I aquest jo crec que és el que hem experimentat nosaltres tres també, no? Cadascun en el seu... segons el context, la situació. Però aquesta mateixa realitat, un Jesús que ha mort i ha ressuscitat per la Febe, per l'Héctor, per mi i per tot el món, de totes les èpoques, de tots els contextos, no és només per un tipus de persones, és les bones notícies per tots. Això a mi ja em fa, no sé, creure, no? Pues aquest és el Jesús que hem presentat avui, i és el Crist, el fill de Déu, el que transforma vides, el que va transformar vides els apòstols i que van fer tot allò que van fer. Va donar valentia per poder transformar també altres. Vull dir que no era fàcil en aquella època pensar diferent de lo que estava establert, no? I això ho veiem històricament en Nerón, amb totes aquestes històries dels circs, els lleons i tot això, no? Vull dir, ser i dir-se cristià en aquella època tenia que pagar-se amb un preu. Avui dia tenim germanes i germans nostres que també viuen en situacions, hi ha molts països al món on se'ls empresona, se'ls executa, se'ls hi fa la vida impossible, i la seva confiança en el Senyor és tan gran. Tu has dit, és que jo m'ho crec, clar, tu creus per lo que has vist i saps el que vindrà. I no és que aquesta vida no compti, tu deies, no, aquesta vida compta i te la dona en plenitud i ja la pots viure d'una altra manera i deslliurat de tot lo dolent que et lligava. Però el futur, si aquesta vida no és com hauria de ser per la maldat d'altres o per malalties, proves i sofriments, no és que no importa, però és que pots aixecar els ulls i mirar més enllà. Jo sé que el meu Senyor m'ha preparat una casa al seu costat. I no perquè me la mereixi o me l'hagi guanyat, és que me l'ha regalat, és una garantia. Pues res, ja s'ha passat l'hora. Com sempre. Com sempre s'ha passat l'hora amb un tema que durant tant de temps hem estat parlant sempre de Jesús. Recordeu que sempre hem volgut que coneixeu a Jesús per mitjà de la Bíblia, per mitjà de les persones, dels nostres programes, per altres programes. Pues aquí els teniu. Aquí teniu a Jesús. No sé si vols dir alguna cosa més, un minut i fora. Bueno, parlar de Jesús és el tema més apassionant per una persona creient en ell, no? Perquè és el que estem dient. No estem parlant d'un personatge històric, que sí, estem parlant d'un... Dir amic em sembla poc respectuós, però ell s'ha portat amb nosaltres com un amic fins al final. Fent tot el que calia per ajudar-nos, i nosaltres tenim testimoni personal, que algú pot dir, bueno, això és molt subjectiu. Sí, és molt subjectiu. Ell va dir, abans de marxar, ho va dir abans, a tots els seus fills, quan havien de fer alguna empresa complicada, diu, no pateixis, jo sóc amb tu. Sigues valenta, sigues valent, jo sóc amb tu. Abans de marxar, l'últim que va dir és, jo sóc amb vosaltres tots els dies, cada dia, fins la fi del món. I els qui som d'ell ho hem viscut. De primera mà. I si algú ens diu, bueno, això és una imaginació teva, doncs beneïda imaginació, però ho hem viscut. I és com quan te diuen, Déu no existeix. Bueno, jo he estat orant fa una estona, he parlat amb ell fa mitja horeta, així que sí que hi és. Si és així, som els més afortunats. I si no, som els més afortunats perquè hem viscut pensant que algú ens estima de tal manera que dona la seva vida per nosaltres. Però bueno, avui el que hem vist és que hi ha moltes proves històriques i d'altres inferències que ens fan creure que tot el que diu la Bíblia respecte a Jesús és veritat. Molt bé, doncs res més. Ja sí que ens hem passat. Anem allà al jefe i nos dirà que... Gràcies, Febe. Un plaer. Gràcies també, Raquel. I gràcies també a tots vosaltres, cafeteros. Bona setmana i bon cafè.